Nosaltres, amb tot este dubte al cap, el que fem és anar-nos-en en directe a València, perquè allà tenim Sandra Calabuig, que ens està demanant pas en directe, així que connectem amb Sandra, perquè està aprenent a fer arrossos amb denominació d'origen. Sandra, què has après en este curs? Joan, bona vesprada. Estem així amb el xef Joan Clemente, que, com jo vos comentava abans, està explicant els secrets per a preparar 3 arrossos en esta escola de l'arròs. Jo estic així intentant agafar alguna coseta i posar-la en pràctica, però ja sabeu que això de la cuina no és massa cosa meua. I bé, jo estic així amb el responsable de la denominació d'origen, ell és Santos Ruiz, perquè ens explica un poc la filosofia d'este curs i d'esta escola. Gastronomia i cultura, de la mà. Clar, mira, lo cert és que cuinar l'arròs no és una cosa fàcil. De normal ho han après les nostres mares, de les nostres iaies, però d'alguna manera hem trencat aquesta comunicació entre generacions que es donava al voltant del recetari tradicional. I la gent d'ara, quan vol aprendre a cuinar arròs, pues tira de llibres, tira de receptes, tira alguna vegada un vídeo, però no és fàcil. I per això, perquè nosaltres volem donar l'oportunitat de que aquell que no sàpiga cuinar arròs s'atrevisca a fer-ho, hem muntat aquesta escola, que és una escola de l'arròs, per tal que el que no sàpiga cuinar arròs es comença a fer-ho. Moltes gràcies, Santos. Ja veus, Joan, una escola perfecta per a mi. Jo estic així d'allò més bé aprenent amb el xef. Sí, Joan? Qui pot anar a aquesta escola? Perquè a mi m'interessa moltíssim. Qui pot anar? Com a alumne. Clar. Mira, estem així amb el xef? Exacte, sí. Qui pot vindre així, Joan, com a alumne a aquesta escola? Qui es pot inscriure? El que vulgui. El que li agrada, és la persona que li agrada el bon menjar, el bon producte, el producte nostre, no? El producte de tota la vida, el producte que feia ma abuela. Esa persona, qualsevol. Llavors, estem preparant, o prepararem en el dia d'avui 3 arrossos. Melós, caldós i sec. Conta'm a veure alguns secrets, les varietats que tenim. Els secrets són les 3 varietats que empara la DO, la denominació d'origen. El tipus Sénia és un arròs espectacular, el de tota la vida, el que gelatinitza, el que absorbeix molt de sabor. Després tenim el bomba, que el coneixem, que absorbeix també molt de líquid, molt de caldo, i aparentment després és més solt. I després l'albufera. L'albufera té el millor dels dos. Aquestes són les 3 varietats que empara la DO, i en ells, en el tipus Sénia, farem un caldós de conill i carxofa, que estem ja en la carxofa. Després, en l'albufera farem un arròs mariner en sèpia, en gambetes, en bròcoli i en un gust molt distint, que és el cilantro, que és fantàstic. I després, aquest serà meloset. I després farem en la paella, farem en el bomba un sec, en magro i en pebre roig. Doncs moltes gràcies, Joan. Deixem que continues explicant als alumnes. I jo també em quedo així una estoneta més prenent nota, i així després vos contaré coses, companys, sobre com fer estos arrossos. El més important, la varietat de l'arròs, denominació d'origen, ja heu vist, denominació d'origen arròs de València té 3, el Sénia, l'albufera i també el bomba. Nosaltres ara el